Aquest vídeo tractarà la situació actual del mercat immobiliari i les perspectives de futur en un moment molt convuls com és la crisi que estem patint. És a iniciativa d'Immobiliari Samat, una empresa que és un exemple de professionalitat en el sector i amb la que tinc amistat des de fa molts anys. Mireu, hi ha una correlació molt elevada entre el que li passa al PIB i el que li passa als preus del mercat residencial. Aquest any és molt probable que la caiguda del PIB sigui del 8% o fins i tot més si el confinament dura 3 mesos. Per tant, això significa una gran davallada de preus. Aquesta gran davallada de preus, sobretot els propietaris, han de ser conscients que quan abans la facin, abans tindran possibilitats de vendre. Perquè l'any passat encara aquests propietaris en gran mesura determinaven el preu de les transaccions. Ara la clau la tenen per complet els compradors. Per comprar un habitatge es necessiten 3 coses. La primera, pensar que es pot viure de forma digna i a la vegada pagar la quota hipotecària mensual. La segona, trobar un banc que et doni una hipoteca. I la tercera, tenir la suficient confiança en el futur per fer una inversió d'una magnitud molt elevada en la vida de les famílies, per moltes la més elevada. I el que manca en l'actualitat és justament confiança. Per tant, tindrem una reducció molt important de la demanda. Apareixeran inversors oportunistes, la immensa majoria patrimonialistes. També apareixeran algun que altre especulador. I finalment tindrem algú que té uns ingressos molt estables, que molt probablement sigui funcionari públic o similar, i que es decideix a donar el pas del lloguer a la propietat. Però, en conjunt, la situació del mercat en 2020 serà una de les de més gran davallada que hem vist mai, perquè des de l'any 1945 no veiem una baixada del PIB del 8,1%. No només li passarà a la venda, també li passarà al lloguer. I quedarà fins i tot més afectat que la venda per una senzilla raó. Normalment, la gent que compra un habitatge té una renda, una riquesa superior a qui viu de lloguer. I el que veurem aquest any és que a Catalunya hi haurà 200.000 acomiadats. La immensa majoria tindran contracte temporal i viuen de lloguer. Per tant, anirem a veure com persones que actualment estan en un habitatge que poden estar pagant 1.200 euros s'aniran i aniran a buscar un altre que paguin 750, 800, perquè les seves condicions econòmiques han variat. No obstant això, a diferència del que va succeir en 2008-2013, la crisi durarà poc. A partir del tercer trimestre ja començarem a anar millor. El sector immobiliari trigarà a notar-lo. I els preus del 2019 és impossible que es tornin a veure en el 2020 i molt difícil, seria molt estrany que es veiessin el 21. Per tant, malgrat que en el 21 començaran a pujar, la recuperació del mercat immobiliari serà una mica més al ralentí, encara que vigorosa, que la que li passarà a l'economia. Com sempre, quan les coses van malament per a alguns, altres poden veure que en lloc de ser un problema la situació pot ser un avantatge. Indiscutiblement hi ha guanyadors i perdedors. El perdedor és el propietari que necessita vendre ja, i el guanyador és aquell que, sobretot a Barcelona, trobarà pisos a un preu que fa 3, 4 o 5 mesos li semblava impossible. Jo crec que aquell que vulgui comprar un habitatge a Barcelona, 2020, el que resta és un any somniat.